Excursió al Belén de Tirisiti. Era una matinada freda, però assolejada. Al col·legi Sant Vicent de Paül, els alumnes de primer i segon de primària estaven molt emocionats. Avui anaven al teatre principal d'Alcoi per a veure el tradicional Belén de Tirisiti. Els acompanyaven els seus padrins de quart d'ESO, Jaume i Martí, dos germans bessons, i cuidaven dels seus fillols Paco i Diego. Caminar pels carrers d'Alcoi, tots quatre, abrigats amb bufandes i gorres, era ja tota una aventura. Anaven agafats de la mà, rient i parlant del que els esperava. Com marca la tradició, abans d'entrar al teatre, van parar a la plaça de dins. Els arcs estaven plens de motxilles, fruita i entrepans. Entre mossegades i rialles, els padrins contaven històries del Belén i del personatge del Tirisiti, i els més menuts escoltaven bocabadats amb els ulls brillants d'il·lusió. Quan acabaren d'esmorzar, van caminar cap al teatre, antic però acollidor, preparat per obrir les seues portes a la màgia del Nadal. Les llums es van apagar i tots feren silenci. El teló es va alçar i en el retaule va aparèixer Tirisiti, el ventero d'Alcoi, amb la seua veu aguda i divertida. Bon dia, senyors i senyores! Soc Tirisiti, el ventero de Sos d'Alcoi, i tinc molta feina. Ara les ha quedat de bo. Acompanyar a Tirisiti a eso, ajudar al Belén. Ai, mare! Però què estàs dient, Tirisiti? Ai, mare! Hola a tots! Ell és Tirisiti, el ventero més famós d'Alcoi. Diu que avui té molta faena, obrir l'hostal, cuidar el bou, acompanyar a Tereseta a missa, ajudar al Belén. Mare meua, Tirisiti, quantes coses has de fer! El narrador explicava tot allò per a que tots ho pogueren entendre. Així començava la màgia del Belén, com cada Nadal. L'escena canvià i es va veure el portal de Belén. Un àngel baixava del cel anunciant: «Ha nascut el Jesuset!». Els pastors arribaven amb pa, formatge i mel. Els reis mags apareixien majestuosament, muntats en cavalls de fusta i oferint oro como rey, incienso como Dios y mirra como hombre. L'abuelo i els membres del clero també s'apropaven a fer reverència. De sobte entrava el sereno, vestit de negre i amb un fanalet. «Sereno! Sereno! Quina hora és?», preguntaven els xiquets. «Les 10:30, que no teniu rellotge?», contestava ell. Tirisiti, incapaç d'estar-se quiet, volia-ho veure tot de prop. Mirant, va caure dins del pessebre. Ai, mare! He caigut dins del Belén! Ajudeu-me! Cridava. «Ja t'ho deia jo, que no fas cas», reia Tereseta. Després apareixia la desfilada de moros i cristians i el sereno seguia anunciant hores. «Les 11:30, demaneu un rellotge als reis», i tot el públic esclatava a riure. El moment més divertit va ser quan el bou va començar a perseguir a Tirisiti. Ell corria espantat cridant mentre els pastors i els reis el miraven sorpresos. Després de ser topat pel bou, Tirisiti disgustat agafa una maleta, puja al seu globus de Milà i es va acomiadar. Adéu, fisleta! En acabar la funció, tot el teatre va aplaudir. Els alumnes eixien fascinats. Paco i Diego reien sense parar i els seus padrins comentaven: «És increïble com Tirisiti sempre fa riure a tot el món». De camí a l'escola, tots cantaven Nadales alcoianes, recordant la veu graciosa de Tirisiti, el bou, el sereno i els reis mags. Havien viscut una tradició que mai perd la seua màgia. «Pastorets i pastoretes, feu-me llenya que tinc fred».